L'Hora del Conte ja s'ha convertit en una de les activitats més populars que s'organitzen a la Biblioteca Lambert Mata de Ripoll i la d'aquesta setmana va comptar amb una novetat, i és que el conte explicat va ser en anglès. Els més petits van poder gaudir aquest dimarts de la proposta Animal Stories gràcies a la contacontes i mestra d'anglès, Sarah Carline. Intento triar sempre contes que siguin curtes, que siguin molt clares, molt fàcils d'expressar, no només amb les paraules, sinó amb el llenguatge curt, corporal, i també sempre porto titelles, dibuixos, material visual que dona un suport a la canalla que potser no sabran res d'anglès perquè puguin seguir mínimament el conte. El repte va ser intentar expressar la idea del conte en anglès tenint en compte que no tots els nens i nenes tenen prou coneixement de la llengua. Els que ja tenen 5, 6, 7 anys és més fàcil perquè solen ja entendre una miqueta d'anglès. Els que no, potser no saben parlar gens en anglès, aquí n'hi ha el repte més gran, però aquí intento que n'hi hagi repetició, n'hi hagi moviments on poden, doncs, mentre jo repeteixo una frase, la canalla es poden moure fent allò que un personatge està fent al conte, que n'hi hagi una cançó enmig. A través de l'expressió corporal i el material visual, la conta-conta es va poder complementar la història perquè la desena d'infants participants en la proposta visquessin una experiència diferent i divertida.